fem l'acte ara aquí. Vosaltres hem dit en el programa que l'acte es havia de fer a la sala polivalent, però per molt polivalent que sigui, dos actes alhora no s'hi poden fer. I per tant, com que el tenen ple de gegants, nosaltres no hi cabíem. De tota manera, hem vingut aquí al teatre, que penso que és el lloc més adient per la gent que fem els pastorets. Bé, l'acte funcionarà de la manera següent. En primer lloc, hi haurà la lectura dels jocs, de tots els jocs que s'han presentat, a càrrec del senyor Xavier González Costa, que li demano si vol fer el favor de venir. Vaig a buscar aigua, que veig que si no, no ho acabaré. Molt bé. Després de la lectura de tots els jocs que abans els numerarem, pel mateix ordre que siguin numerats, vosaltres podreu votar. Posarem número cada un dels jocs i llavors els llegirem en aquest ordre, que només serveix de cara que vosaltres pugueu votar després quin és el que us ha agradat més. A l'infern em vaig trobar uns cartells a les parets anunciant que els pastorets els faran en castellà. No rigueu, que això és ben cert i no ho vaig pas somiar. Diu que ens haurem d'adaptar a la nova llei del verd. Tres famílies d'adopció acabades d'arribar no entenen el català i volen la traducció, ves? Els diran los pastorcillos i el text del mestre Pitarra serà força més macarra i els personatges més quillos. El Algarroba i la Raquel, un pastor con sus ovejas, el demonio y San Miguel que traerá las cervejas. De tota aquesta mandanga, el que encara no està clar i s'han d'acabar de pensar, com traduiran pallanga. El Satanc és el dolent i a tots els nens fa cagar, parlarà en català per escarni de la gent. Canviaran els decorats per passatges més lluïts, els ballets també canviats, i no parlem dels vestits. Ni samarres, ni set vetes, ni faixes, ni barretina. Les pastores mantellina, castanyoles i painetes. I els pastors, cram, pobrets, portaran, camudamés, una armilla de quadrets i un barret de cordobès. Tot ben espanyolitzat, per seguir la tradició del capote, del punxó, de voler i el braç alçat. A mi que no hi comptin pas, fot pudor aquesta cultura. Abans que es doni aquest cas, em faig monja de clausura. I ja cansats d'aguantar el mal fer d'aquell que els mana, els dimonis van pujar a la via catalana. Samarretes estampades, grogues, blaves i vermelles, xiulots, trons, espantavelles i 2 milions d'estelades. El Satan diu que li estranya que, sent l'estat tan potent, hi hagi tantíssima gent que vol fotre el camp d'Espanya. D'aquí dalt molts vam anar-hi, vint juntets amb autobús, tots vestits de groc canari i cara de gamarús. I érem tots, el Lucifer, el Sadoc, la Quim, la Vi i els meus sogres, que també van voler-s'hi afegir. La Maria i el Fuster van abandonar el pessebre i ambús van anar també cap a les terres de l'Ebre. Fins hi van portar la fera i des d'aquella diada tot el dia està enfebrada i no li baixa la trempera. Des del nord fins a València, joves, vells, adults i nens, tots cridant als quatre vents que volem la independència. El jove bisbe novell, que aquell dia no deixava les campanes repicar, vull donar-li aquest consell. Si a Roma vols arribar i fer els cardenals contents, t'hauràs de deixar repicar els collons, no, tu ja m'entens. Com que ets jove i ets guapet, i tens la pell ben tibada, fineta i ben perfumada, els faràs d'escolanet. Els que no van anar a la via són la gent del PSC, un partit que avui en dia ja no pinta res de res. No me n'he pogut estar, jo quan penso en el Navarro, per poder-ho fer rimar sempre amb el cap un cagarro. Moltes gràcies, socialistes. Cada cop que obriu la boca i emboliqueu més la troca, 100 nous independentistes. Teniu un tercer camí, que se'n diu federalisme, eufemisme per no dir clarament espanyolisme. Oh, al Durant també li agrada aquesta tercera via. Una via condemnada a diament tot el sant dia.
Quan siguem un nou estat, lluitarem per uns nous drets, per crear una societat sense durans ni millets, ni polítics delinqüents, ni funcionaris de broma, o mossos armats fins les dents disparant bales de goma. Ni toreros, ni borbons, ni folclòrics populistes, ni alcàrrecs oportunistes tocant-se sempre els collons. Una societat millor amb ganes de treballar, amb l'objectiu d'ajudar aquell que ho passa pitjor. Ja estic fart de modernets, tot el dia amb els gintònics, els serrells, els bigotets i els cigarrets electrònics. Permanentment connectats a 12 xarxes socials, indignats i amoïnats per cobertures fatals. Es fabriquen ells la roba, amb patchwork, o bé trepillo, amb punt de creu o ganxillo. Ara sí que està de moda! I ja de l'infern sortim, sentir crits en desmesura, els regidors discutint el premi de la cultura. Hi havia tal rebombori, estaven tots tan calents, vaig pensar que el consistori fotien un salt de plens. I en prime time televisat, la Rahola i el Cuní van muntar un gran debat. Farguell no, Farguell punt sí. Anaven passant la llista dels que han donat l'opinió. Se'l mereix o és partidista? Li donem o potser no? A mi, us ho dic ben clar, aquest premi no em diu res, però si me'l voleu donar, tranquils, que ho acceptaré. I ara em vull posar seriós per recordar un personatge que ensenyà amb gran mestratge a dimonis i pastors. Va venir a endreçar els ballets i ensenyar-nos a dansar. Des de Berga els pastorets en trobarem a faltar. Un esbart de núvols blancs t'acompanyi tot ballant. D'aquí ens donarem les mans per recordar-te, Joan. Jo ja estic, me n'he d'anar. Tingueu salut i paciència, que aquest any hem de votar la gala d'independència. Anem pel número 2. De l'infern n'he arribat. Ara que ja sóc aquí, veig que res ha canviat. Encara estem així. La crisi encara dura. Tothom està endeutat. Des de l'home més callat fins la dona més pura. I vinga retallades, i vinga anar punxant. Saben que de vegades els collons es van inflant? Aquí, un altre tema, per alegrar el dia, escolteu quin gran lema, tenim 8 de l'alcaldia. L'Armínia li deia això a un Juli poc amic. El Juli també et dic, molt ben fet, ho puc fer jo? El Juli responia, sense fer gran jaleu, només cal majoria per fer el pluriempleu. Ara ho fa córrer tot, és delegat i batlle, i també fot algun moc per tenir-nos a ratlla. És que el Juli ha pujat de sergent a general, un càrrec li ha donat que fins té cotxe oficial. I sembla que es va primant, té pèl blanc i es torna astut. Ja sé qui és el causant, el Titot i els de la CUP. PSC penja d'un fil, jo no sé pas què pensar. Amb qui es vol federar? Amb l'illa de Perejil? Això li ha sortit car al partit del Navarro. Sembla ja un cagarro flotant sol al mig del mar. Armínia, tu i els teus heu d'estripar el carnet. El mes que tireu pel dret, ajunteu-vos amb els meus. I farem un nou partit per poder-nos presentar. Feu-me cas, sé el que dic, que molt no ens pot costar. Doncs amb el panorama que hi ha a l'Ajuntament, si fotem un bon programa, ens votarà molta gent. No programa electoral, que no hi hagi confusió, sinó un de televisió i d'àmbit nacional. Els últims plens, certament, tots donats en directe, a mi em fa l'efecte, hi havia molta gent. Ara espera la gent el primer dijous del mes per veure qui queda estès al ple de l'Ajuntament. A casa, des del sofà, només faltaria fer que poguéssim nominar i polítics al carrer. La CUP aviat tindrà un màster que dirà és de jardineria, almenys això vol semblar. Demanant-li al regidor que quan s'haurà de podar, que si s'haurà de regar o que cony mata el pulgó. I el Gorgas contestant, i amb molta decència, per què voleu saber tant? Voleu fer-me competència? Tot el que em demaneu pel que semblaria, ja sé per què ho voleu, per fer créixer la Maria. Per Patum,
quin desfici, mossèn Marc, el pas marcant, mitja hora abans de l'ofici, i el bisbe de ple saltant. Acabat el salt va dir, quants dimonis, bon senyor, tots els hem de, tots ens hem de penedir, l'any que ve a processó. Ai, bon bisbe, monsenyor, sabeu que us estimo, però ja fem processó, la de Sant Seferino. El bisbe, quin aparato, sembla que es trastoca, diu que quan té un rato se la treu i se la toca. I que l'independència, una cosa sí del cert, que lliga amb paciència, no s'ha pas de ser expert. L'únic que vam demanar era un pacte fiscal, com que no ens el val donar, ara mira quin percal. La cadena humana, al setembre vàrem fer, tot el poble demana, el divorci, si pot ser. En cadena tots plegats, des de baix ben bé fins dalt. Només érem quatre gats, segons la de Cospedal. Majoria silenciosa, deien que aviat havia, deien que havia parlat el Rajoy, la preciosa i la del morro inflat. Deixeu estar, prou xascos, si voleu tenir raons aneu a emprenyar els bascos, ara no teniu collons. Per lo de la hispanitat ens va copiar el PP, una sortida al carrer, com la nostra, cap. I mira quina cosa, tot i venir de molts llocs, resulta que eren tan pocs que no es feien minosa. Aleshores ens van dir que eren un gran nombre, que veu que van... Perdoneu. Aleshores ens van dir que eren un gran nombre, que veu comptar-hi l'ombra. Ai, el Déu us va parir. Alícia, cara amarga, para ja tant de mentir, que amb lo de la Camarga, què collons ens has de dir? Albert, una altra fera, que ens vol fotre a la caixa. Espanya, quina falera, ens podríeu dar de baixa. Aquest verd, si m'apura una cosa, li diré. Escriu verd amb doble B i és el de cultura. I li dic ben fort també, risc de vergonya perdre. Vagi-se'n a la merda i molt, molt lluny, si pot ser. Ja en sabem de fer-nos mal, sempre i a totes hores. Mira el Duran, l'animal, per impals a les rodes. I què farem l'any que ve per l'11 de setembre? Jo ja sé què hem de fer. Un bon foc hem d'encendre. I el mantindrem encès, amb polítics corruptes, polítics cagadubtes i càrrecs que no fan res. Poca cosa queda dir, l'infern d'això es mofa. No em féssiu cas a mi, sabent que em dic garrofa. Que passem un any com cal i que tinguem consulta. Si això no resulta, almenys passem bon Nadal. El número 3. Aquest món, nois, no va enlloc. Estem fotuts i cardats, però per no dir-ne els pecats, us proposo de fer un joc. El joc del món al revés, consistent en dir el que hi ha al contrari de com està. Per exemple, si us digués, oh, el Franco em posa 100, era guapo, bo, mediàtic, just i molt, molt democràtic, però realment estic dient, cago amb el Franco, carai, assassí, curt i excentrista, malparit, merda, feixista, tant de bo no hagués viscut mai. És fàcil, no? Recordeu, que no us sembli un desvari, perquè el que ara escoltareu és ben bé just el contrari. Començo amb un fet puntual del que us parlarem desgana. La via catalana, un fracàs descomunal. Quatre hippies mal comptats, violents, tots fumatetes, agafats de desmanetes, van deixar els carrers tallats. Ben patètic. I amb perdó, és que feien tanta vena que van fer mitja cadena amb figures de cartró. Ocupaven tant poquet que la giga foto aquella els hi cap de meravella en una foto de carnet. Pobres pringats, quin desvari! Tot molt soso, trist i fúnebre. Ben bé tot just al contrari, que la del 12 d'octubre. Allò, allò va ser gran, demostrant que la grandiosa majoria silenciosa no hi ha cap, no n'hi ha cap de tants que n'hi han. Van sortir mils de milers, no, què he dit milers? Milions, però què he dit? Mils de milions, omplint ciutats i carrers. L'ambient
l'ambient era festiu, democràtic, familiar. Va ser ben bé el que se'n diu una mania exemplar. Ser del bon, ser dels bons és només maco. Només cal ser un pèl curtet i en record de l'avi Paco fer el salut amb el braç dret. Si és que ja ho diuen ja, amb ell es vivia millor. I ara el poble català vol que torni la legió. Bé, tots no. Hi ha el Duran, radical separatista, que ha esdevingut el més gran defensor independentista. I estan a gust els convergents, el volen de cap de llista, tots units i tan contents com el Partit Socialista. Aquests sí són l'excel·lència, amb un discurs clar i unit. Sens dubte són el partit de la santa coherència. Per triar el seu full de ruta, el Navarro va a hores d'ara més perdut que un fill de puta de festa el dia del pare. Ai, calla, que m'he colat, que ho havia de dir al revés. Doncs això, el Navarro és un pobre desgraciat. És que primer hi ha tarats, després rucs o masoquistes, llavors xungos o drogats, i al final, i els socialistes? Va, tu, tornem al revés i anem a l'elemental. On hem d'invertir els calés? Amb la família reial? Pancaines, gent honrada, llestos d'ells, hermoses elles, són la imatge il·lustrada de família molt llibreres. La reina no porta banyes, l'Helena no fa pas por, no hi ha família imputada i el rei té ús de raó. Si és que ara estic tan feliç, sent monàrquic, socialista, catòlic i un xic feixista, he trobat el paradís. Això mola i no el PP. Anar invertint en serveis públics dia sí, dia també. Però que ens pren que ens tenen per estúpids? Són pesats, eh? Quin corcó, sempre actuant pel bé comú. Sous, salut, educació, per això no ho vol ningú. I és que aquesta gent són molt crítica, on tothom se sent cofoi d'una excel·lència política nivell Mariano Rajoy. Ara em surt l'instint més macho i se'm dispara l'hormona quan em fixo amb la Camacho, redeu, quin tros de jamona. Està per sucar-hi pa, me la faria si pogués, i així ens podríem gravar aquells del Mètode 3. Ja m'hi trobo, notición, un pastoret s'embolica amb dona de gran trafica por el bien de la nación. Uf, seria inoblidable, un èxit de meravella que només és superable si et tires a la botella. Això clar seria fort, sentir-la mig revolcón, dir-te, ai madre, oh my god, please no pares mai bombón. I després de tant d'amor ens n'aniríem a fer a mitja plaça Major a relax cap al cafè. Pobre, li van prendre els jocs. Amb un discurs sense esquerda va mostrar, parlant com pocs, un esperinglis de merda. Però podem estar tranquils, que per la següent data el Juli ja mou els fils per fer verga candidata. Ell ja té el discurs complet. La frase és prou enginyosa. Verga City és poderosa, Verga City té molt poder. I de tots serem l'enveja quan els guiris tastaran el relax cap of barreja a mitja plaça de Sant Joan. Passant a raons de pes, no noteu que el Juli està molt, molt gordo en excés? Aviam si ja ens petarà. Clar, per això vol Olimpiades, que se'ns ha posat teixó allà a la Diputació i no li entren ni les malles. És la verga convergent, rascar-se-la tot el dia. Més que un gran ajuntament, sembla un centre d'acollida. Si és que aquí no tenim pegues, som tan bons i solidaris que fins paguem honoraris a un paio com el Vegas. Verga City és poderosa, Verga City té molt poder. Aviam si canvia la cosa i fem que això sigui cert. No cal que ens hi fem més mal, millor que acabem el xou.
Que tingueu un mal Nadal i encara un pitjor any nou. El número 4. Pastors, visca Catalunya justa, lliure i independent. Per una raó, només una. Perquè ho vol la seva gent. Que carai, som majoria, tenim ganes d'il·lusió i amb aquesta energia això no té aturador. Sí, companys, sense vergonya, diguem-ho ben alt i clar, que aquest cop no anem de conya i ens volem emancipar. I aquí em teniu ben decidit, tal i com va fer Moisès, sóc Garrofa, l'elegit per guiar el país promès. Seguiu-me i entre oceans us portaré cap al viatge que us farà ser catalans, això sí, pagant peatge. Som-hi, no perdem més temps, feligrem a Montserrat, on a dalt d'un cim amagat hi ha d'haver els 10 manaments. Perquè Déu és català, us ho juro, que m'ho ha dit un amic d'un meu amic que fa poc hi va parlar. Ell ens estima, i és més, els jueus ja són història. Som ara el país promès i ens vol dur a tots a la glòria. Catalans, ja sóc aquí! Som-hi que arriben bons temps i des de l'indret diví us porto els 10 manaments. Tanqueu els ulls, obriu el cor, perquè el que ara us llegiré ho vol Déu, pel nostre bé i ens ho envia tot l'amor. Comencem a fotre canya, aquí el primer manament. Actua independentment del que et diguin des d'Espanya. Fora pors i fora noses, tot això ara ja s'allunya. I estimaràs Catalunya per sobre totes les coses. Unidad, no sé què és, ni això ni Constitució, ni que ens fotin els calés ni que ens mani un Borbón. Us asseguro, des d'ara mai tornareu a sentir «Illo, tu eres de España, que pon en tu DNI!». Doncs mireu el nou estat, com Garrofa que em dic, tot DNI està prohibit i qui el porti caducat. Segon manament, serà quan parlis dels espanyols no diràs el nom en va, sense tocar-los i els picarols. Caga't en tots els feixistes, en la seva prepotència, refrega'ls la independència fins que els perdis tots de vista. I si pot haver un país en què ens hem de germanar, que segur el farem feliç, és sens dubte Gibraltar. Ascent, doncs, cap al tercer, i aquest sí que va de gestes. I segur ho farem molt bé. Santificaràs les festes. Però totes, ben complets. Sant Jordi, la Castanyada, Revetlles, Pasqua i Diada. I com no, els pastorets. I no em vull passar de fums, però seria ben rodó que anéssim a fer petums a cada festa major. Anem pel quart manament, i és d'aquells que tots empara. Del nou poble independent n'honraràs a pare i mare. I és que la família ho peta, de pare Jaume I, i la mare sols pot ser nostra verge, moreneta. I honorant la nostra terra d'avis, Verdaguer i l'Espriu, padrina la Rodoreda, i de tieta la Feliu. Català, no mataràs, diu el cinquè manament. Ara bé, excepcionalment, podràs fer-ho en un sol cas. Pel bé de la humanitat, si ets un fatxa, si és un fatxa extremista, intolerant i racista, li pots fotre un tret al cap. Bé, bé, potser no passa bé. Ja en té prou de ser com és i posar-se al seu nivell no et serviria de res. No faràs actes impurs. Nois, el sisè manament és una cosa evident. Sí que podem fer actes purs. I què més pur i més sa que fotre un bon cacauet i fer un nou catalanet? Vinga, doncs, a procrear! Pel setè, estigueu al cas que l'hauríem de canviar. En lloc de no robaràs, és no et deixarà robar. Que no et toquin més els ous, constructors, banquers, burros, i mai més donaràs duros a polítics espanyols. Que ja tenim la fama d'agarrau catalanito, caldrà dir-los-hi com mana, Dios, Dios, hasta otro ratito. Au! Aquest vuitè manament li agrada força al dimoni. És la moda del moment. No diràs fals testimoni. El PP i els seus plans B's, i Millets, i Urdangarins, ara es veu que no han fet res.
Quina colla de cretins! Que si ells els cresqués el nas per mentida inventada, els arribaria el traç de Bilbao fins a Granada. Pol Nové ens quedarem curts, diu, i el cito textualment, no consentis pensament que sigui picant o impur. Però clar, aquí anem malament, que quan un passa una pubilla, tot bon català que guilla, quan la veu ja es posa sent, que això és com el menjar, hi ha sushi, pizzas o kebabs, però realment et fan trempar la carn d'oll i els estofats. El desè dels manaments ens evita fer un pecat. No desitjaràs els béns del que tinguis al costat. I és que és prou bonic el cas, no hi haurem pas de patir, que amb Espanya de veí saps que sempre hi guanyaràs. Que competir amb un torero, a relax, caf of café, és per treure's el sombrero, que tu sempre et veus més bé. Vet aquí la normativa, catalans, santifiqueu-la, que ara sols us ho heu de creure i posar-vos a fer via. I alegria, què collons, que qui no s'ho cregui encara sàpiga que aquí i ara és temps de grans emocions. Serem afortunats, podem dir que junts vam viure un somni fet realitat, una Catalunya lliure. No vull quedar-me aquí, allà dins és molt millor, perquè cal sortir, aquests dimonis fan més por. Allà dins, tot i la calda, s'hi està d'allò més bé, tot de gent ben trajada i sempre de molt calent. Moltes coses són passades, d'altres ja passaran. S'omplen les butxaques i, si no, ja n'anirem parlant. Allà baix els focs ardents sí que hi ha complicació, doncs un grupet de dimoniets volen la separació. No! Diu Satanàs, amb un crit d'allò fort, d'aquí no marxa ningú, si no, qui carregarà el foc? Els dimonis es revolten i ja fan una cadena, amb la sardana ballen, agafats tots fent trena. També hi ha un espavilat que no sap cap on anar, diu que vol ser separat, però ecològic, esclar. Un altre de molt llest aposta per la convivència del Satanàs manant i la resta amb paciència. La que té més collons és una dimonieta que per uns quants calarons l'Alícia els fa la punyeta. N'hi ha un de ben guenyo que si et mira bé de cara, si no saps la història et castigo i et renyo. I aquell que sempre xerra que tot li sembla malament, tant si ets de dreta o d'esquerra, la CUP resol a l'assembleàriament. Ja m'agradaria a mi allà baix tindre seient, almenys fred no sentir i dormiria content. Hi havia un raconet on no hi havia ningú, diu que s'està esperant del Berguedà algú. Temps al temps, no cal córrer, que encara no està adjudicat aquesta tan bona plaça on ja hi diu reservat. De quatre m'han parlat, que ja han trencat files. On carai els hem ficat? Al Partit dels Socialistes. Veniu, veniu a les llistes del PM Bon Partit. Ara bé, no t'hi cap fiquis, segur que no ets escollit. Engega la legislatura, plega-lo fins la vuitena. El que entra no s'hi queda, amb la fina canal ensopega. Per mi n'hi ha tantes ganes que m'ha deixat distret només aixecar camises mentrestant et fa l'ullet. Atenció a partir d'ara, com a única excepció, a les llistes del PM, com més s'hi apuntin, millor. Els fa por que si és com ara, no tinguin cap valentó que deixi davant de la feina i s'apunti a regidor. De l'alcalde de les camises vols que expliqui el secret? Tenen doble fons amb pedres per si de cas fa ventet. Quan bufa fort per caral, ja hi té l'alarma posada per tal de sortir del portal amb la camisa apretada. Cada any em pregunten a dins del món de Satan i els busos de Berga, tu saps on pararan? Volen fer-nos una visita del tot organitzat, potser a la Torre de la Petita o bé Pedret, que no hi han anat. Lucifer, el conductor de tota la colla en ple, potser que no hi anem millor, doncs caldrà parar el terra ple. Els he dit, no patiu, que ara diuen que no,
però no es troba enlloc, doncs tot val un colló. La cultura, quina cosa, d'allò més interessant, a un li donen el premi i acaba renunciant. Que quin poc tacte i desencert, per raons de grupets, el Farguell han deixat anar, reconèixer els seus fets. La regidora s'amaga, diu que no la saben trobar, no cal badar la boca, però potser consensuar. El Farguell, gran orador, el discurs tenia polit, alerta la següent aparició, doncs em quedaré adormit. Ostres, tot i la calor, he trobat un bon xicot que diu que puja cada dia i tot per fer esport. Va córrer pels carrers, pels camins i les muntanyes, així veuré com els humans fan coses ben estranyes. Curses i festetes, vinga el bon menjar, diu que són merdetes per tal de dissimular. Com que no sabem gaudir, si el primer no és el del Barça, ara ens tocarà patir, no hi ha cap esperança. Vinc a manifestar-nos, com ells volem ser separats, i també farem trena com els més ben plantats. I quan ja plegava, i estava a punt de pujar, surt el que més manava i diu, tots a votar, que potser serà o no serà, només ens cal paciència i potser un any d'esperar per gaudir de la independència. Que l'infern no serà Europa, que aquí potser tampoc, no em fa pas por l'estopa, ni tampoc no sé d'enlloc. Podríem ajuntar-nos, els de dalt o els de baix, tindre moneda pròpia i aprovar el cartipàs. Lucifer voldria defensa, això segur li va al fullon, al Bajona que s'atansa i demana un consom. Qui tindria més problema, potser seria el PP, doncs ni els de baix el volen, no fos cas de més merder. I s'acaba l'explicada del que he vist i he sentit. Després de tanta xerrada, tinc una angoixa al pit. No dic gaires noms, doncs tot són referències, ja que els dimonis són els reis de les aparences. Per això no m'insisteixis, que treballi aquí dalt, que me'n torno ara mateix, i tan sols fotent un salt. El número 6. Us diré que allà a l'Avern hi he trobat un gran cacau. Els dimonis de l'infern ara parlen en la pau. I és que el PP s'ha lluït, van del desastre local al ridícul mundial. I un bon exemple, Madrid. Els Jocs Olímpics volien, tres fracassos ja sumaven, i aquest cop no els demanaven, aquest cop els exigien. El món veia la botella, per mi que havia begut, esgripant i encantarella gairebé com un cucut. La de l'Esnar Vall els diu, Madrid is plus beautiful, els birds sempre fan piu-piu i els dogs remenen el cul. Breakfast, churros y escabeche, for dinner, romantic soup, després fem relaxing cup i ens fotem cafè con leche. Així un matar la mestressa i els jurats estabornits es miraven l'alcaldessa amb uns ulls avergonyits. Botella feu el babau, per culpa d'un malentès, tot pensant-se que era anglès, els hi van dinyar en la pau. I així els jocs van acabar. Diu que a Madrid són més pobres i els 20 milions en obres ara no és qui els pagarà. Potser el Bárcenas dels sobres, o aquell Fabra Moniato, o aquell Camps afaït de pobres, serà la Bànquia del Rato? Bànquia no, que està engolida i els seus deutes són sagnants. Qui pagarà la fallida? Si és ben clar, els catalans. Per això no volen consultes i amenacen a fornir exèrcits, presons i multes contra el dret a decidir. I se'ls ha engegat el no des d'ençà la via plena. Catalunya fent cadena, això els va cagar de por. Perquè tot es va emplenar. Per què tot es va emplenar? L'Aznar ho digué precís, perquè el Mas ho va pagar i era ple de maniquís. Diu que hi van posar unes vaques pintades d'independència i que no tenim consciència de tenir-les enganyades. No hi va anar la cavaller, vull dir doña Montserrat,
perquè diu que el cadenat a Espanya no li convé. La gran diva és una canya. Quin estil canviant de gorra. Mentre plora per Espanya, va portant els calés a Andorra. I el rei, deixem l'elefant, amb la via està emprenyat. I és que sobre va baldat entre la bèstia i l'amant. I amb l'ordre garim, cap calma, ara ha sabut el volado que quan era duc de Palma es feia dir l'empalmado. Del Casnós i de l'Aison, res de res en sap l'infanta, i és molt trist, batu el món, que li diguin ignoranta. I després surt la notícia que en un brindis fot la banya i no trinca la Letícia ni pel rei ni per Espanya. I ara es diu que la Sofia, que fa temps va de Gairell, té una nova companyia i s'escriu amb el Farguell. Jaime querido, lo vi. Siento angustia y amargura. ¿Cómo te han negado a ti el premio de la cultura? Tu pesar, Jaime, lo intuyo. No quisiera dar molestias, pero en este pueblo tuyo siempre habéis sido muy bestias. Pedret salió del teu cap y la plaza de San Pere. Y aunque te queda un buen ñap, es injusta esta casera. En desagravio total, procesión se hará tot gas con la Virgen de Queralt y Santa Rosé Farrás. Jaime, sal de la rutina, busca afectos, haz visitas, vete escribiendo cartitas con nuestro amigo Cortina. Perdónalos, cariñito, que el rencor de ti bien huya. Hasta pronto, mi bichito. Sofía, la casi tuya. I és que el rei, amb tant d'envit, li pesa fins la corona. Ara, qui està més botit és el bisbe de Solsona. Li diuen de tot, espès, fatxa, talibà, diví. Per mi és un geni incomprès, com Picasso, com Dalí. Mai un ple hi havia hagut que saltés amb clergui mans, mitre en ell, bàcul i escut, i una creu d'almenys 6 pams. La sena es ple de resant, sort n'hi hagué de la prudeta, agenollada al davant, recordava la bragueta. L'any que ve, si el bisbe Elena, per ser d'infidels estrany, diu que amb el ball de l'esquena ens farà un salt de cavall. El Juli està divertit, li han plegat els socialistes, ara han canviat de partit i s'han fet monjos budistes. Tots rapats els de l'Armínia, induïts de gran purisme, mentre es pela l'albergínia van cantant el Hare Krishna. Del PSC decadent només en queda l'aroma, l'havien pagat el Joan Roma i el bon Corill resistent. Tothom va saltant del carro, i és que el carro té una tara, diuen que el Pere Navarro no el podrà ni el seu pare. Ara, per dar la faixa que fot cara de fardatxo, us parlo de la Camatxa, també dita la Camatxo. La Camatxa tot ho grava, té el fill Pujol fet un lio, el Duran banyat s'encava i el bombisme fent un trio. La Camatxa cada dia amaga un microfonet. Compte, Josep i Maria, reviseu el braçolet. Negre, coratjós i crític, una llum es va apagar. Mandela, l'únic polític que trobarem a faltar. I és que el món va trasbalsat, però ben és el que us diré. Han posat de caganer la Verge de Montserrat. Per més que hi penso en un quadre, per mi, nois, és un excés. Ens calen més caganers, tenim tants Mossos d'Esquadra. La llarga espera s'esbotza, ja fineix l'adversitat. Que sigui el 2014, fita i pont de llibertat. Des de l'infern fa pujada i per fugir del sedan he agafat per anar tirant una vespa tunejada. M'he fet d'un club de per aquí per anar amb moto a esmorzar els dissabtes al matí a baix a Cal Garretà. Sóc un senzill pastoret, però vull ser molt ben parit. Sempre vaig a l'últim crit, diuen que sóc modernet.
Bec gin tònic cada dia, sempre amb un got especial. La tònica és de Turquia, la ginebra del Nepal. El cogombre és coreà, la llimona és del Marroc i els glaçons per donar el toc són d'aquí dalt de Bagà. Soc runner aficionat i per fer-vos amb vegeta m'he comprat per ser enrotllat una catxo furgoneta. I anem cada dos per tres cap amunt a passejar, però no surto a caminar. Jo faig trail, que vesteix més. Skyrunning, Slowfoot, Winterparty, Cycling Day, Eternal Race, I Feel Good, Shopping Night i sóc el rei! Sempre he viscut de pagès, però per semblar interessant dic coses amb un anglès autèntic de la Vall d'An. També m'he fet casteller, que allà al mig tots apretant es veu que es pot lligar tant, però de moment ve darrere. Vaig a cursos cada dia de coaching, de macramé, d'escrap, de fotografia i vaig al gimnàs també. M'he anat a viure al camp, faig formatges casolans i també en faig els meus pans i sóc l'amo d'Instagram. Volia casa a Montclar, però finalment l'he llogada als afores de Vilada tirant cap a Borredà. Jo buscava estar tranquil, però allà al mig del jardí, a l'estiu, m'hi va sortir un mono amb un gran fusil. No us penseu que estic coll. El tio estava fugint per un tiroteig a Ripoll, la poli l'estava seguint. Collons, quin espant, la toia. I el que us dic no és pas cap trola, anava amb una pistola com les que té el Miquel Moya. Quin trabuc, quin pistolot i quin ell no el musulmà. Aquell mànec gruixudot se levantava amb la mà. Però el noi es va veure sorprès, els Mossos el van perseguir i el van deixar aquell matí com un colador xinès. No em surt dir-ho amb més dolçura. La comarca està cagant i aquí tothom a parlar del Premi de la Cultura. Tenim un pip ensorrat, problemes d'envelliment, l'atur està disparat i gran fuga de talent. I naveguem sense rumb, mig any parlem de debats que ens deixen ben encallats i l'altre mig de patum. Ara que fot aquest fred, si vols un lloc amb ambient que s'hi estigui calentet, fes un ple de l'Ajuntament. Aneu-hi, no sigueu rucs i no us en penedireu. En baixen per tot arreu, sembla el Sálvame Deluxe. És un xou a la italiana, aquest ritme d'opereta. D'aquí un mes o una setmana hi veurem alguna teta. Demano, no sé si es pot, que si hem de veure mugró, crec que seria millor que no fos el del Titot. Per fer més gran el sarau, hi podem posar una llum d'un to vermellós o blau i una màquina de fum. Uns plens espectaculars que tindran anomenada. Clowns, animals, malabars, podem fer-hi pagar entrada. Sota d'una llum focal, amb un micro a la mà i amb barret de copa alt, el Juli ens anunciarà. Senyores de tot arreu, vols petits, grans i jovent, benvinguts, passeu, al circ de l'Ajuntament. I el campatxano del Panga, quin rei més apedaçat, amb aquella pota arranca, el quiròfan s'ha abonat. Cada mes és el taller, està ben caducadot, ja no és Joan Carles I, és el primer rei robot. Traeme el cargador, Sofía. Me necesito un momento que no tengo batería. Estoy solo al 10%. Es que estoy para tirar. No funciono como antes. Disparo a un par de elefantes y ya me tengo que enchufar. Té tants ferragots al cos que si l'operen més dies convertiran un talòs en un tren de rodalies. Si posen més material, ja tindrem piconadora, o potser una excavadora, o una gran grua reial. No sé si això ja ho sabies, però una cosa és de calaix. No li cal menjar llenties, el ferro mai no el té baix. Per allà els vols de la Diada, la meitat dels catalans fèiem una gran trobada, bo i agafant-nos les mans. Uns cap a Costa Brava, altres cap baix en posta, i la cadena enllaçava tot el país per la costa.
A la zona de la dreta n'hi havia de convergència dues dones en presència, la puta i la Ramoneta. El poble ho ha dit molt clar i sembla que finalment, aquest novembre vinent, anirem cap a votar. I ja no m'enrotllo més, que he quedat amb l'Angelina. Que avui anirem al cine! Ja em perdonaran vostès. Calla! M'adono ara, que me n'havia oblidat, que hi ha aquell cartell penjat, som de vacances encara. Volteu pel carrer Major, hi ha una marxa que esparvera. Hi ha més ambient a Peguera, te gasto el roc duró. Ara sí, ja paro el carro. Feliç any 2014. Déu que agafis un cagarro i si et ve de gust, esmorza. Aquest any la farsa doncs, es va creure convenient fer un acte, l'acte que estem fent ara, perquè fos més obert a tothom. Però durant aquests últims anys el sopar el fèiem al restaurant La Cabana. I nosaltres volem agrair molt sincerament els del restaurant La Cabana l'acollida que hem tingut durant tots aquests anys, perquè ens han tractat a nosaltres molt, molt millor de com suposo que s'ha de tractar amb un sopar com aquest. Ens hi han fet sentir sempre com a casa. Ens han demostrat des del primer dia que ells també són gent de Pastorets. Ho han sigut ja fa molts anys i ho continuen sent ara. Per tant, nosaltres ara els hi voldríem fer un petit reconeixement. I demano si volguessin venir un d'ells aquí a l'escenari. I demano també la presència de la directora dels Pastorets, l'Angelina. Que es mostri amistat millor que a casa. I ara demanarem la presència aquí, si us plau, a les autoritats, perquè el jurat ens farà la lectura dels premis i al mateix temps ja donarem els premis. Els resultats del veredicte han estat els que segueixen. Quan mencionem el guanyador, en aquell mateix moment ja podrà pujar a recollir el premi. Té menció honorífica a la participació al joc de garrofes que porta per títol Jo voldria fer un salt, que són les garrofes escrites per... Jo voldria fer un salt és el número 5 de lectura. Si em donen la sona... És Maria Mercè Font Vilaplana, de Gironella. El tercer exèrcit l'ha guanyat el joc que porta per títol Un bon foc hem de fer. Un bon foc hem de fer és el número de lectura 2. El número de lectura 2 que resulta ser de... Ernest Ferrer Massaners. El món al revés, que correspon al número de lectura 3, és Marc Marginet Sansar.
primer exèrcit és per al joc que porta per títol Els 10 manaments, que són unes garrofes que ha fet, però es posa el número de lectura 4, són unes garrofes que ha fet, a veure... Prova-me pujar! Marc Marginet. El tercer premi és les garrofes que porten per títol Les Algarroves, que correspon al número de lectura 1. Que són de Jordi Torrevedella Buixader. Premi és per les garrofes que duen per lema El Runner i el Rei Robot. És el número de lectura 7. Xavi Torrevedella. Premi, que és el que queda, és el número de lectura 6, i és Sadoc, Vés-hi a poc, que són de... Jordi Royo Isaac. Agraïm la feina a tots els que han dedicat el seu temps a fer garrofes, que desitjaríem una major participació i demanem, com ja hem fet altres anys, que des de la farsa s'encoratgin mètodes de promoció de les garrofes que facilitin la participació. No es pot pas dir que aquest hagi estat un any sense tema. Tampoc ho serà l'any entrant, tant des del punt de vista berguedà com des del punt de vista nacional i internacional. Es poden posar garrofes a tot el que anem vint. Com recordem cada any, en tota activitat on hi ha competició demanem la màxima esportivitat als participants. Escriure garrofes és un esforç, però també activa positivament el cervell, l'ingeni, la sensibilitat ciutadana i proporciona, de ben segur, moltes estones de passar-ho bé. Al llarg de l'any passen moltes coses que es mereixen una garrofa. La garrofa ajuda a pair positivament, en clau d'humor, tot el que va passant. És un recordatori i una reflexió. Passem a continuació a valorar pel mateix procediment que les garrofes per adults els jocs presentats al concurs juvenil de garrofes. En la categoria d'alumnes de secundària, la participació i els premis han anat com segueix. S'han presentat 4 jocs, que són, a veure com m'explico, a Relaxing Cup of Garrofes, De moment tot va malament, i les garrofes del taller. De les 4, ha resultat guanyador el que porta per títol A veure com t'ho explico. Que ha resultat ser, ara ho veurem, A veure com t'ho explico, és de la classe de segon de l'escola Xarxa, i hi ha dos representants que són Estel Álvarez Freixa
i Laura Rial Palacios. Garrofaires i sense títol. Sense títol no és el títol, és que no tenia. D'aquests jocs ha estat guanyador el que porta un problema d'un nivell preocupant, que han estat escrites... Bé, són dos autors que són Marc Sales Soler i Alejandro Pérez García. Juvenils, agrair també la participació i l'encoratjament dels centres educatius, aspecte que recomanem aprofundir en el futur. Han estat membres del jurat enguany la Lídia Canals, el Quirze Grifell, el Josep Maria Salat, el Sergi Serra i Xavier Pedrals, jo mateix que faig de secretari. Número de lectura 1, que era les Algarrobes, ha tingut 15 vots. El número de lectura 2, que era un bon foc hem de fer, ha tingut 3 vots. El número de lectura 3, que era el món al revés, ha tingut 25 vots. El número 4, els 10 manaments, ha tingut un vot. El número 5 ha tingut... El número 5 és... Jo voldria fer un salt, ha tingut un vot. El número 6... que és Sadoc, Ves i a poc, ha tingut 46 vots. I el número 7, que és el Runner i el Rei Robot, ha tingut 46 vots, el que és un empat tècnic claríssim, i en tot cas se suposa que hi haurà 2 premis. Ens digui alguna cosa, les seves garrofes o no, depèn. A veure, voleu llegir les vostres garrofes com acostumàvem a fer sempre, els que heu guanyat? Sí? Doncs abans, m'he colat, abans llegim les garrofes del primer premi, si us plau. El lema és aquest, Sadoc, Ves-hi a poc, i diu així. Us diré que allà a l'Averno hi he trobat un gran cacau. Els dimonis a l'infern ara parlen amb la pau. I és que el PP s'ha lluit, van del desastre local al ridícul mundial. Un bon exemple, Madrid. Els Jocs Olímpics volien, 3 fracassos ja sumaven, i aquest cop no els demanaven, aquest cop els exigien. El món veia la botella, per mi que havia begut, esgrifant i encantarella gairebé com un cucut.
de l'Aznar va i els diu: Madrid és plus vida fiu. Els vins sempre fan piu-piu i els docs remenen el cul. Breakfast, churros i escabetxe. For dinner, romàntic suc. Després fem relaxing pub i ens fotem cafè con leche. Així ho mata la mestressa. I un jurat estabornits es mirava l'alcaldessa amb uns ulls avergonyits. Botella feu el babau per culpa d'un malentès. Tot pensant-se que era anglès, els hi van dinar amb la pau. I així els jocs van acabar. Diu que a Madrid són més pobres. I els 20.000 milions en obres, ara, nois, qui els pagarà? Potser el Barça en els dels sobres. O aquell Fabra amb niato, o aquell Camps de faita pobres. Serà la Bankia del rato? Bankia no, que està engolida. I els seus deutes són sagnants. Qui pagarà la fallida? És ben clar, els catalans. Per això no volen consultes i amenacen a fornir exèrcits, presons i multes contra el dret a decidir. I se'ls ha engegat el no des d'ençà la Via Plena. Catalunya fent cadena, això els va cagar de por. Per què tot es va emplenar? L'Aznar ho digué precís, perquè el Mas ho va pagar i era ple de maniquís. Diu que hi van posar unes vaques pintades d'independència i que no tenim consciència de tenir-les enganyades. No hi va anar la Cavaller, vull dir Doña Montserrat, perquè diu que el cadenat a Espanya no li convé. La gran diva és una canya. Quin estil canviant de gorra. Mentre plora per Espanya, va portant calés a Andorra. I el rei, deixem l'elefant, amb la via està emprenyat, i és que sobre va baldat entre la bèstia i la mà. I amb l'endargarín, cap calma, ara ha sabut el volado, que quan era duc de Palma es feia dir l'empalmado. Del cas Nos i de l'Eizón, res en res en sap l'infanta, i és molt trist per tu al món que li diguin ignoranta. I després surt la notícia que en un brindis fot la banya i no trinca la Letícia ni pel rei ni per Espanya. I ara es diu que la Sofia, que fa temps va de Gairell, té una nova companyia i s'escriu amb el Freguell. Jaime querido, lo vi, siento angustia y amargura, como te han negado a ti el premi de la cultura. Tu pesar, Jaime, lo intuyo, no quisiera dar molestias, pero en este pueblo tuyo siempre habéis sido muy bestias. Pedret salió del teu cap, i la plaça de Sant Pere, i aunque te quedó un bon nyap, és injusta esta casera, en desagravio total, procesión se hará tot gas, con la Virgen de Caral i Santa Roser Ferraz. Jaime, sal de la rutina, busca afectos, haz visitas, vete escribiendo cartitas con nuestro amigo Cortina. Perdónalos, cariñito, que el rencor de ti bien huya. Hasta pronto, mi bichito, Sofía, la casa tuya. I és que el rei en tant d'envit li pesa fins la corona. Ara, qui està més botit és el bisbe de Solsona. Li diuen de tot, espès, fatxa, talibà, diví. Per mi és un geni incomprès, com Picasso o com Dalí. Mai un ple hi havia hagut que saltés amb tres germans, mitra, anell, bàcul i escut, i una creu d'almenys 6 pams. La senespleda, resant, sort hi hagué de la viudeta, agenollada al davant, li cordava la bragueta. L'any que ve, si el bisbe Elena, per ser d'infidels estrany, diu que amb el ball a l'esquena ens farà un salt de cavall. El Juli està divertit, li han plegat els socialistes, ara han canviat de partit i s'han fet monjos budistes. Tots rapats els de l'Armínia, induïts a gran purisme, mentre es pelen la Virgínia, van cantant el Hare Krishna. Del PSC decadent només en queda l'aroma, l'havien pagat Joan Roma i el bon conill, resistent. Tothom va saltant del carro, i és que el carro té una tara. Diuen que el Pere Navarro no el votarà ni el seu pare. Ara, per tara la fatxa que fot cara de fardatxo. Us parlo de la Camatxa, també dita la Camatxo. La Camatxa tot ho grava. Té el fill Pujol fet un lliu, el Duran banyant-se en cava i el bon bisbe fent un trio. La Camatxa cada dia amaga un microfonet. Conte Josep i Maria, reviseu el braçolet. Negre, coratjós i crític, una llum es va apagar. Mandela, l'únic polític que trobarem a faltar.
I és que el món va trasbalsat. Proven és el que us diré. Han posat de caganer la Verge de Montserrat. Per més que hi penso, no em quadra. Per mi, nois, és un excés. Ens calen més caganers, tenint tants Mossos d'Esquadra. La llarga espera s'esbotza. Ja fineix adversitat. Que sigui el 2014, fita i pont de llibertat. Bon Nadal. Gràcies. Ara sí, m'he colat abans, però ara ens queda les paraules de l'alcalde. Bé, jo primer de tot felicitar el Jordi, felicitar el Xavi, felicitar l'altre Jordi, tots els que heu tingut aquest reconeixement, i també agrair-vos que any rere any aneu participant, encara que sigui intermitentment, interrompudament, aquesta tan tradició tan nostrada, que sí que va canviant de formats, però pel que veig, la cosa va arrelant, i més cada cop hi ha gent més jove aquí nosaltres escoltant les garrofes. Jo em pensava que amb aquest canvi de format també m'estalviaria de fer garrofes, però un dia vaig trobar la Montserrat i vaig trobar a la Lourdes i a l'Angelina, m'han dit, no, tu les has de fer igualment, doncs l'escolteu. Jo he fet el que he pogut, les llegiré com pugui, allà hi ha dos mestres garrofaires, tant per llegir-les com per fer-les totes dues, per tant, accepteu el que us pugui humilment haver fet i llegir. I començaria dient que són temps de clatellades, es veu amb aquestes estrofes, també han arribat les retallades al sopar de les garrofes. Ara, amb el ventre buit, costa esprema el magí, per poder explicar aquí tot el que en un any s'ha cuit. O és que potser algun concursant no tenia prou clar que si per poder votar sopant s'havia de gratar la butxaca. Començaré pel final, amb un fet que fa ferum, volen apujar un dineral al rebut de l'any. Per això ens hem d'avançar i donar la primera passa i la calefacció canviar per la nova biomassa. Un discurs de primera va provocar un ple entre el senyor Parera i un que feia de Gesser. Hi ha una cançó que cada mes canten alguns regidors, la cançó de l'enfadós, xerra molt per no dir res. Amb les seves discussions de tan llarga durada, podem acabar les sessions ben passada la matinada. De França al País Valencià, un país va fer història, la via catalana en la memòria, per molt temps perdurarà. La demostració d'un poble que demana amb insistència una reivindicació ben noble, arribar a la independència. Van donar una lliçó a tots aquells que ens volen mal, de groc tenint amb il·lusió totes les corbes de l'Urdal. De l'Ebre a la Jonquera, tot unint les mans sota una bandera que tenim els catalans. Va ser la demostració que tot el que ha de venir ho direm en votació ben alt, fort i clar. Sí i sí. Un sí alt, un sí clar, que traspassi les fronteres i permeti al poble català ensorrar moltes barreres. I ara, amb la doble ocupació, em moc per tota l'encontrada. Sort que han millorat la comunicació amb Manresa, Vic i Igualada. Però quan els pixapins, amb il·lusió, pugen a la Cerdanya, no és pas cosa estranya que arribi un professor. Comença aquí, a la variant, el seu penitent camí, fent cua van passant fins al túnel del camí. Per això, la Generalitat es veu que s'espavila, i un tercer carril s'ha inventat l'escut unit del Sant i Vila. Avui el poso cap aquí, demà el poso cap allà, veurem si a la fi l'escut es fa acabar. No vull pas oblidar del Premi a la Cultura. Es veu que al poble berguedà ja no li queda cap figura. I que compti amb l'unanimitat del consistori municipal, i aquest fet ha provocat que es muntés un bon sidral. L'elegit Jaume Ferguer es mostrà tot indignat, dient amb un rampell: ara no el vull, s'ha acabat. I per poder passar l'estona, aturats i jubilats, poder continuar enfeinats les obres del Mercador. Us he parlat com a balla que ha retornat de l'infern, però si algú us passa de la ratlla, faré de delegat del govern. Però tant se val, no busquem més en renou, que tingueu un bon Nadal i encara un millor any nou. Moltes gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies a tots i fins l'any que ve. No, fins a Pastorets.